Sant sopar o desayuno en la hierba. És amb aquesta obra que realment arranca la sèrie de pintura sacra i és la que té més referències històriques, en té moltíssimes. El Sant sopar va ser un menjar ràpid per marxar de la ciutat. Ho he trasladat amb un menjar ràpid, amb un pícnic, amb pizzas, com menjar ràpid que és, no? Quan algú vol menjar ràpid, moltes vegades el diu, fem unes pizzas, no? I el mantel típic d'un italià seria el mantel a quadros vermells i blancs i el pícnic seria posat a terra sobre una gespa, no? La gespa al césped és el meu estampat, en aquest cas, no? Els peixos del mig tenen la funció únicament de centrar el quadre perquè tot passi alrededor d'aquest mantel, i que sigui una narració circular contínuament, no? De fet, el Milagro de los peces és un altre, però bueno, m'anava bé aquí. És com una diana i a partir d'aquí passa tot, no? El personatge principal, que és el Jesús, està a l'angle de l'esquerra baix, és el meu fill, vestit amb el seu pijama, amb les seves sapatilles, que està fent la masa de pizza, amb el dit, com un pizzero professional. Té a la mà una copa que ens recorda el càlid, les sigles que té són les sigles del meu fill, però porta una copa en memòria de que aquell any el Barça va guanyar 6 copes i era un moment molt sonat. Jo no soc del Barça ni soc de ningú de futbol, però popularment era un moment important que passava quan estava fent la pintura. Veureu que tots són sants, són els apòstols, i tots porten una corona a modo el santo, un círcul. Però el meu fill porta una corona diferent, és la corona feta d'estrelletes petites, el mateix tipus de corona que portaria aquell nen Jesús típic, una miqueta gran, de molts pessebres, no? A l'antic. I llavors, anant per ordre els personatges, tenim a Sant Joan, que és el de la melena rossa, que té, com que va escriure una part de la Bíblia, té un llibre a la vora, Sant Joan Evangelista, i té una copa amb una serp, perquè es veu que hi ha un miracle, que és que hi havia una serp a la copa i no li va picar, per això és un miracle. El següent és Sant Pere, el de cabells blancs, que té davant les claus, la porta del cel, i té darrere un interrogant. L'interrogant és per allò de que antes de que cante el gallo 3 veces me verás negado, i ell diu jo, per això és l'interrogant, i darrere té el gall que cantarà. A continuació tenim a Santiago, Sant Jaume, amb diferents atributs. El caballo blanco de Santiago, el peregrino con el bastón i el sombrero de peregrino amb la conxa de peregrino davant, l'espasa del Matamoros i, sobretot, ell ens explica el títol de l'obra Desayuno en la hierba. La posició recostada que té està inspirada amb la pintura Desayuno en la hierba. Això i el fet que tot passi, que sigui un menjar a la gespa, no? El Desayuno en la hierba va ser, amb el moment impressionista, va ser una obra de Manet molt sonada perquè hi havia despullats i perquè estaven col·locats els despullats a un lloc inusual com era un parc, però va donar molt que parlar i sobretot altres impressionistes i altres pintors de l'època van fer obra a partir de la seva obra, com és el cas de Picasso, que va fer tota una sèrie, o el cas de Monet també, no? Seguint, tenim a tots els sants dels apòstols. Els que tenen el llibre vol dir que van escriure una part del Nou Testament, i podem destacar a la banda esquerra, vestit de groc, a Judas. Sabem que és Judas sobretot perquè té una bossa amb diners, però també té tots els atributs del malo de la pel·lícula, no? És pèl-roig, porta un vestit groc, li surt una serp de la butxaca i té un gat negre a la vora. Detrás de Esquadro no està a la vista,
però a pinzell està esquematitzat una mica el currículum de cada personatge i per què, quins atributs té i per què.